El diumenge al matí és el torn dels bastoners. El matí bastoner aplega totes les colles de bastons de la ciutat. D'entre elles, l'Esbart Ballets de Catalunya, que tenen el grup més antic. Va ser fundat l'any 1953 i a l'any següent ja ballava amb bastons. I des de llavors estem fent els balls que hem anat aprenent, tots ells de caire tradicional, vull dir, no són balls que hem inventat nosaltres, sinó són balls que es ballaven antigament i que es van aconseguir recuperar. Sí, ballem balls bàsicament de Catalunya, però també dels països de parla catalana, de València, de Mallorca o Menorca, etc. Sí, incluïm tot l'aspecte geogràfic gran, diguem-ne, de la Catalunya vella. El Bastó de Sarrià va néixer fa 2 anys amb la intenció de fomentar la cultura popular al barri. Una colla de joves van ser els encarregats d'organitzar la fundació de la colla. Tot i que al principi encara no tenien vestuari, ara l'estrenen per la Mercè. Han escollit el verd com a color característic. S'acompanyen de flabiol i tamborí i tarota. Tampoc poc habituals. Hi ha moltes colles que tenen flabiol. El flabiol i el tamborí no són atípics, però tampoc són el més comú dins de les colles de bastons. Ballem un ball menys normal, més mogut, més actiu, amb més vitalitat, no pas un ball més rígid, més de tota la vida. Ens assemblem força a la resta de balls de Barcelona, ja que normalment a Barcelona es fa un ball d'aquest estil, però no ens hem fixat en cap colla en concret. L'Esbart Català de Dansaires treu fins a 3 grups en aquest acte, de diferents edats, ballant coreografies i músiques recopilades de diferents poblacions. Ballem diferents tipus de balls de bastons, els de l'Arboç, de Lleida, de Vilanova, i els nens ballen cançons populars i ara hem fet un ball amb la música del Gegant del Pi. La salut del Ball de Bastons a Barcelona passa per l'acte del matí bastoner. També s'ha fet una espècie de selecció per a poder ballar el que han anomenat com el Ball de Bastons de Barcelona, quedant-se el dia 24 de setembre. Doncs ens vam trobar entre gent de les diferents colles per intentar representar en algunes festes de Barcelona on els bastons no estaven representats. I així poder ballar i representar el ball de bastons a festes, quan fins ara només es ballava el matí bastoner aquí per la Mercè. Els bastoners del casc antic van recuperar fa anys la colla. Són hereus d'un antic grup del mateix nom que existia des del 1983. L'any 2008 va ser rejovenida i va agafar de nou embranzida. El ball de bastons té un origen antic i un simbolisme guerrer. Les hipòtesis més acceptades parlen que és hereu directe del ball d'espases. Segurament, els balladors dansaven vestits de color blanc i acompanyats de colors per distingir els bàndols. El capità de cada equip seria el que porta la bandera, que ara rep aquest nom en molts indrets. En algunes poblacions, com a Cardona i Solsona, el ball va prendre un altre aire, infantilitzat i sacralitzat amb els seus balladors com a acompanyants de la Mare de Déu.